L'Ajuntament edita un llibre sobre les pintures dels templers de Puig-reig. L'Ajuntament de Puig-reig ha recollit en un llibre el significat i la història de les pintures de l'església de Sant Martí de Puig-reig, un treball de Xavi Díaz Carpi i Fernando Esquerra La Petra, dos estudiosos que fa anys que treballen per donar sentit a aquestes pintures. Després de les explicacions que han aportat any rere any a la Festa dels Templers de Puig-reig, ha sorgit la necessitat de recollir totes aquestes investigacions i coneixements en un llibre titulat Pintures i pensaments a la comanda templera de Puig-reig, on es pot llegir la descripció i l'explicació històrica d'aquestes pintures. I templeres és perquè és la conclusió final. És a dir, la conclusió final és que aquestes pintures, almenys aquestes pintures, tenen molta, per no dir tota, la relació possible amb els templers. Segons el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Puig-reig, Jesús Subirats, es tracta d'un treball que no vol ser res més que un estudi iconogràfic d'aquestes pintures, un camí interpretatiu i una resposta a les preguntes que plantegen. Qui va pintar aquestes pintures i qui les va fer pintar? Quin significat tenen i per què les van pintar? I era que aquests dos personatges, que són uns entesos en pintura, doncs, des de fa molts anys, durant la Festa dels Templers, en dia com avui, a aquesta hora, doncs sempre explicaven doncs les pintures que tenim aquí. I aquestes pintures, doncs, hi ha moltes coses que no en sabem. No sabem qui les va fer, qui les va pintar, quan van costar, quin any es van fer, no ho sabem. Gràcies a gent que estudia i estudia la manera de què estan pintats i detalls, sabem més coses. Aquesta és la seva feina. Llavors, anem descobrint coses gràcies al context i perquè no hi ha res que sigui a l'atzar. Però llavors, això, un dia, el que vam dir és, ostres, hauríem de fer un pas més, perquè el que ens trobàvem és que cada any ho explicaven diferent. Però no perquè s'equivoquessin, sinó perquè descobrien de les coses. Això deu voler, això cada any eren innovadors. I l'últim, el que vam dir és, el que hauríem de fer és un llibre, perquè quedés constància per sempre doncs, del que són aquestes pintures. Aquest llibre, que és un llibre escrit amenament, amb fotos, amb detalls, diguéssim que no és un tractat de pintura pels grans entesos, sinó que és perquè tothom pugui entendre i pugui estimar, perquè com més coneixes, més estimes, doncs és un llibre que pot agradar a tothom, perquè el que fa també és donar pinzellades doncs, de com es vivia a Puig-reig en aquesta època passada. L'Ajuntament vol agrair la gran tasca que han dut a terme els autors i es mostra molt satisfet de poder publicar aquest llibre per tal de difondre el nostre llegat històric de la comanda dels templers, ja que dins del conjunt de Catalunya aquestes pintures són la màxima representació de pintures conservades i encarregades pels cavallers de l'Ordre del Temple. El llibre ha estat editat per l'àmbit de recerques del Berguedà i es pot trobar a les llibreries habituals de la comarca, així com també a les de Puig-reig i també a l'Associació de Templers de Puig-reig. I la Verge Maria. Mira, a Puig-reig posarem un tercer personatge.